una mesura important, una mesura sobre Ciutat Vella, que li he de dir sincerament que a mi d'entrar em deixa sorprès. Ciutat Vella, en 1987, va començar una gran transformació amb una voluntat d'esponjar i de donar la importància que havia de tenir Ciutat Vella. Es va fer una aposta clara i es va fer una empresa mixta, Procivesa, i es van fer canvis importants, des de plans especials de reforma interna, el Rambla de Raval, l'Avinguda Cambó, i vostès mateixos reconeixen que a partir del 2000 es van donar aquí uns fenòmens que els porta a l'èxit, el turisme i l'avinguda de la immigració. La immigració no ve si una ciutat no té èxit, no? I per tant, dos fenòmens d'èxit que no hem sapigut donar-li resposta, i per tant el primer punt és, hauríem de reconèixer que el pla d'esponjar Ciutat Vella ha fracassat, no ha funcionat, no ha funcionat, no hem esponjat Ciutat Vella. Per tant, aquest és el primer punt que jo crec que hem de reconèixer. Segon punt, vostès diuen reconeixement de la importància de Ciutat Vella, total i absoluta, i amb això ens tindran en el seu cantó, aquest reconeixement. Però això vol dir donar respostes, i les respostes no es fan creant agències. Les respostes no es fan creant agències, no es fan creant un altre nivell d'administració pública. Tenim quantitat d'eines, no? Un altre nivell d'administració pública. Vostès creu que això té lògica? I a més vostè això ho fa dient aquesta mesura es basa en el consens, pretén i requereix la complicitat de tots, forces polítiques, socials, institucionals, reeditar un nou pacte de Ciutat Vella. Què ha pactat vostè amb nosaltres? Què ha pactat vostè amb nosaltres? Què ens ha explicat de tot això vostè a nosaltres? Ens posen vostès els plans i aquestes coses en un moment que és inapropiat, davant d'unes eleccions que es faran dintre un mes, i vostè presenta un pla de crear una agència que exigirà uns canvis espectaculars de competències de tothom, creant vostè dues comissions que acabaran els seus treballs un mes abans de les eleccions municipals. És com un acudit. I tot això vostè ho fa en un moment que vostè sap que és equivocat, i ho fa sense negociar res amb nosaltres. Sincerament, fixi's, no? Podríem arribar a admetre que es necessita una agència. Podríem arribar-ho a admetre, no? Però jo crec que vostès sempre fan el mateix. Les coses, inclús les que poden tenir una bona intenció, les comencen sempre malament. I les comencen sempre malament perquè jo crec que vostès tenen una certa prepotència i són incapaços d'entendre que una mesura d'aquest tipus primer s'ha de parlar amb l'oposició.